iniciar el projecte amb Sense Filtres doncs, perquè teníem una mica la motivació de treballar el tema del gènere, no només des de nosaltres, no? Que ens veuen cada dia i que estan acostumats a nosaltres, sinó que vingués algú una mica a dinamitzar i a repensar, a reflexionar conjuntament, no? Obrir mirades, no? I tenir una mica d'obertura, això va ser molt interessant. I per nosaltres també era una oportunitat, una eina per poder treure i parlar i obrir debat sobre això, sobre com ens tractem, com ens parlem, com volem i ens agradaria fer petits canvis en la nostra manera de relacionar-nos. Jo crec que ha generat debat, ha generat reflexió. Les dones de la UEC han pogut dir la seva i defensar la seva posició i postura. I va poder despertar consciències o ficar-li més consciència al que ja portàvem donant-li voltes, no? I poder generar petits canvis potser en el vocabulari o en el llenguatge que utilitzem, no? La nostra presència o la pressió que fa el nostre rol de gènere, no? Que exercim com a persones que som, no?